Porten els taulons fets a mida des d'una empresa austríaca, la més important a Europa del sector. És molt gran i pot subministrar moltes obres grans que no col·lapse la fàbrica. O sigui, ara mateix cap fabricant espanyol pot agafar tota l'obra d'Espanya, perquè això està creixent molt ràpidament. Aquesta empresa de Lleida és una de les 3 més importants de l'Estat que dissenyen i munten estructures de fusta. Han anat creixent i aprenent-ne a mesura que augmentava la demanda. Ara treballen en un bloc d'habitatges cooperatius, que serà l'edifici de fusta més alt d'Espanya. Amb aquest sistema constructiu, com que és nou, no hi ha gent antiga amb experiència i a vegades fem ja la inversió d'anar a ficar cada obra gran, ficar operaris perquè es vagin formant per quan vingui aquest creixement que estem veient que vindrà. De fet, la constructora va contractar una cap d'obra sense experiència en edificis de fusta, una tècnica amb uns procediments completament diferents dels del formigó. Aquí a Barcelona hi ha 3 edificis de fusta d'aquests nivells i, evidentment, s'han anat aprenent i creant una metodologia sobre la marxa. La constructora també treballa amb altres materials sostenibles, que fins ara només s'utilitzaven en cases unifamiliars. En un altre edifici d'habitatge cooperatiu que estan fent a Barcelona estan col·locant panells radiants d'argila a les parets. Per dins tenen uns conductes per on passa l'aigua per escalfar o refrigerar l'ambient, un sistema més sostenible i econòmic que la calefacció tradicional. Ahora sí que está entrando bastante fuerte. Nosotros ya llevamos unos años y ahora ya están llegando las obras grandes. Per fer-ho, la constructora ha anat a buscar l'especialista a col·locar aquests panells i, a més, ha posat a la seva disposició treballadors per ajudar-lo en els preparatius, garantint que surtin els números. Però és un repte. Aquests tipus industrials aniran preparant-se i aniran creixent per poder adaptar-se al mercat i a aquest tipus de projectes. Ho estem provant que es pot fer. És el futur.